El Museu de la Ciència dedica aquesta setmana al el vehicle elèctric per apropar aquesta realitat a la societat. L'objectiu és mostrar quin és el panorama actual de la seva implantació, resoldre dubtes pràctics i presentar experiències relacionades. Endesa renova el cablejat del Parc Natural de Sant Llorenç utilitzant per primera vegada un dron. L'aeronau ha treballat sobre els més de 8 quilòmetres d'una línia d'alta tensió per reduir al màxim l'afectació de la flora i la fauna. El debat sobre el perfil del síndic municipal centra la Junta de Portaveus. Alguns grups demanen que el síndic tingui una dedicació professional amb un sou equivalent al d'un regidor amb càrrec. Des de l'equip de govern es prefereix una certa flexibilitat per no vetar ningú. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes guanya el premi Ciutat de Terrassa de Teatre. L'obra interpretada pel Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar ha aconseguit el primer premi dotat amb 400 euros. Molt bona nit. El Museu de la Ciència està dedicant una setmana a la implantació del vehicle elèctric. Estudiants, administracions públiques, empreses i públic en general tenen aquests dies la seva jornada específica en aquesta iniciativa que aborda un model de mobilitat més sostenible. El Museu de la Ciència dedica aquesta setmana al vehicle elèctric per apropar aquesta realitat a la societat. Estudiants, administracions públiques, empreses i públic en general tenen aquests dies la seva jornada específica en aquesta iniciativa que aborda un model de mobilitat més sostenible. L'objectiu és mostrar quin és el panorama actual de la implantació del vehicle elèctric, resoldre dubtes pràctics i presentar experiències relacionades. Som Elèctrics és una idea original de Sol Roig, amb la direcció tècnica de Bioquat i l'organització del Museu de la Ciència. El cotxe elèctric no és cap novetat actual, és un, és una, un coneixement i una tecnologia que ja s'aplicava i es coneixia a finals del segle XIX, no, no hi ha res d'especial de, en aquest tema, sinó que hi ha un salt, hi ha un buit, amb els anys 40 a 70 de, del cotxe elèctric i a dia d'avui doncs, hem fet un salt qualitatiu endavant, un salt positiu en la idea doncs, de promocionar aquest vehicle elèctric. No només té com a gràcia que és elèctric i no contamina, que és una gran gràcia, però en té d'altres. Una d'elles és que és molt més eficient que el vehicle tèrmic en tot el seu cicle. A la inauguració, el responsable de l'àrea de sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa ha destacat que el vehicle elèctric és el camí cap a un nou model de mobilitat i de qualitat del medi ambient. Anirem sumant-nos al progrés de l'automòbil híbrid o elèctric en els propers anys, a mesura que esdevingui més competitiu, més econòmic i eficient que en l'actualitat. Ho farem i ho fem amb prudència però amb ganes, molt atents a aquest gran canvi tecnològic i estratègic que significa el vehicle elèctric i el seu reduït impacte en el medi ambient. A banda de les quatre jornades específiques, els visitants tenen l'oportunitat de visitar una exposició que explica l'evolució històrica del vehicle elèctric, la innovació a les aules i una mostra de vehicles i components actuals. I durant el cap de setmana es faran activitats familiars i els particulars que ho vulguin podran fer una prova de conducció gratuïta. Setmana del vehicle elèctric, doncs, al NACTEC. I parlem ara d'una companyia elèctrica d'Endesa que ha renovat el cablejat del parc natural de Sant Llorenç, utilitzant per primera vegada un dron. L'aeronau ha treballat sobre els més de 8 quilòmetres d'una línia d'alta tensió que transcorre pel parc per reduir al màxim l'afectació de la flora i la fauna. Es tracta d'un sistema pioner del que s'ha fet una demostració a Rellines. Endesa ha renovat el cablejat de la línia d'alta tensió que va de Manresa al Bages fins a Terrassa del Vallès Occidental, 20,6 quilòmetres. El tram de 8,7 quilòmetres que transcorren per dins del Parc Natural de Sant Llorenç s'ha fet per primera vegada a Catalunya amb l'ajut d'un dron. Aquesta aeronau teledirigida passa un fil de nylon de torre a torre que serveix de guia per després passar una corda i, finalment, el nou cable elèctric. La estesa de cable d'aquesta manera redueix l'impacte que causa la maquinària convencional sobre la flora i la fauna d'aquest espai de gran valor mediambiental. És a dir, no cal que els operaris passin la corda sobre el terreny, no fa falta obrir camins amb maquinària pesant ni netejar el bosc de vegetació. Se salven els possibles desnivells i s'estalvia temps. Lo que representa una mejora con respecte a los tendidos tra tradicionals és es que no té impacte sobre el territori. El tendido del dron hace que nosotros podamos tender una cuerda entre un punto y otro y que no tengamos que hacer una tala en el territorio y una limpieza del suelo para, poder, para tener que tender y arrastrar una cuerda de, de apoyo a apoyo. La companyia elèctrica hauria pogut fer servir també un helicòpter per renovar el cablejat, però en aquesta zona on viuen algunes aus escasses, com l'àliga cuabarrada, el dron causa menys molèsties sobre el seu hàbitat. Amb aquest sistema s'evita doncs, estesar la, la vegetació, i l'impacte sobre la bifauna és inferior. Les feines de substitució del cable es van fer entre octubre i gener, però aquest dimarts Endesa ha fet una demostració del funcionament del nou sistema. El dron, propietat de l'empresa, pesa uns 2 kg i mig i costa uns 15.000 euros. Pot fer la feina de forma manual o automàtica si se li marquen les coordenades i l'alçada. La renovació de tota la línia ha suposat una inversió de 247.000 euros. Canviem de tema, opinions oposades per definir com ha de ser el càrrec del nou síndic de Greuges Municipal. Avui a la Junta de Portaveus s'ha analitzat la qüestió. Alguns grups proposen que tingui un perfil més professional amb dedicació completa i que sigui escollit pels ciutadans. Aquest dilluns hi ha hagut Junta de Portaveus Extraordinària per debatre la renovació del reglament que afecta el síndic de Greuges Municipal. La síndica dels darrers sis anys, Isabel Marquès, va deixar el càrrec el passat divendres i ara s'obre un procés d'entre dos i tres mesos per establir un nou reglament i triar el nou síndic municipal. On hi ha hagut més debat ha estat sobre en quina ha de ser l'assignació i la dedicació del síndic. Marquès tenia contemplada una dedicació parcial, una indemnització de 900 euros bruts i el servei de dues persones. Alguns grups han proposat que s'estableixi un perfil professional i una assignació equivalent a la d'un regidor amb càrrec. El tinent d'alcalde, Alfredo Vega, prefereix una certa flexibilitat. Es pot donar eh, que surti una persona que realment, per pues, exemple, una persona que estigui jubilada o prejubilada, eh? i que al millor no li interessa tenir una seguretat social ni tenir un sou, sinó una, una dieta o una indemnització, com estava fins ara. Eh? O es pot donar una casuística. La nostra idea, i a ja dir que encara no és un tema tancat, però la nostra idea seria eh, mantenir una certa flexibilitat de no vetar a ningú en funció d'aquestes condicions laborals que pugui tenir. A la Junta, l'oposició d'Esquerres ha proposat una participació ciutadana activa en l'elecció del síndic. Vega considera que l'elecció final hauria de ser del ple municipal. La, la visió més general que jo vaig trobar ahir, és, clar, és una opinió, sí que és cert que hi havia altres opinions, és que siguin les entitats, consells de districte, etc., qui puguin aportar noms. Eh? i evidentment entre aquests noms, entre l'alcalde, que és una figura, i la, i la Junta de Portaveus, doncs, eh, proposar una persona al ple que és qui acaba, proposar, acaba triant i l'alcalde finalment nomena aquesta persona. Aquest seria el procediment que ja establem. La Junta també ha posat sobre la taula la possibilitat que el síndic municipal de Greuges de Terrassa també pugui donar servei als pobles del voltant que ho volguessin. Els grups es tornaran a reunir amb la intenció que la modificació del reglament es pugui portar al ple al mes d'abril. Més coses, ja han començat les obres per fer un camí de vianants a la carretera de Talamanca. El nou tram connectarà la rotonda i cruïlla del carrer Joan Camps fins a la cruïlla amb el carrer del Turó de les Roques Blanques. Així es donarà continuïtat a l'itinerari de Vianants fins al nucli urbà de Matadepera. Els conductors que circulin per la carretera de Talamanca veuran que hi ha un petit tram en obres a l'alçada de Matadepera. Els treballs dels operaris ocupen un dels dos carrils de circulació i el que queda està regulat per un semàfor que dóna pas alternatiu tant els vehicles que pugen com els que baixen. Es tracta de les obres per construir un camí de vianants des de la rotonda i cruïlla del carrer Joan Camps fins a la cruïlla amb el carrer del Turó de les Roques Blanques, 100 metres més enllà. D'aquesta manera es donarà continuïtat a l'itinerari de vianants fins al nucli urbà de Mata de Pere i s'incrementarà la seguretat en una zona per la qual cada dia hi passen més de 1.000 vehicles. La nova vorera ocuparà l'espai on fins ara hi havia el voral, i s'hi afegirà un nou pas de vianants amb els corresponents guals adaptats. El projecte té un pressupost de més de 143.000 euros i contempla la instal·lació de nous punts de llum en els nous trams de vorera, adequant el drenatge i també actualitzant la senyalització. La companyia Mina va invertir l'any passat més de 4 milions d'euros en l'àmbit on presta servei. L'actuació més important a Terrassa es va destinar a l'ampliació i millora de la xarxa de distribució, destacant l'actuació de la xarxa primària de la Ronda de Ponent. La inversió total que mina a aigües de Terrassa va destinar l'any passat a actuacions per a la millora de l'abastament d'aigua va superar el seu límit històric. La companyia va invertir prop de 4 milions i mig d'euros en les instal·lacions dels municipis on presta el servei, dels quals 3 milions i mig van ser a Terrassa. En termes absoluts, la inversió que Mina va destinar a la millora de les instal·lacions durant aquest 2015 va ser de més de 4 milions d'euros. Aquesta xifra suposa un rati d'inversió sobre la facturació d'aigua del 27,89%, mantenint així la dinàmica dels darrers 10 anys sempre per sobre del 22%. En conjunt es van renovar 10,5 quilòmetres de canonades en 85 obres de canalització de la via pública. El capítol més important a Terrassa es va destinar a l'ampliació i millora de la xarxa de distribució. L'actuació de major import va ser la duta a terme a la xarxa primària de la Ronda de Ponent, amb la substitució de pràcticament un quilòmetre de la canonada de 500 mil·límetres de diàmetre per tal de millorar el subministrament a la part sud de la ciutat. Les inversions també han servit per millorar en termes de seguretat laboral i per garantir la sanitat de l'aigua produïda. Mina Aigües de Terrassa té pressupostades les seves actuacions en tot l'àmbit per aquest 2016 per un import de 5.314.000 euros, una xifra que supera en un 21% la inversió realitzada durant el passat exercici. Aquest migdia hi ha hagut una paellada popular a la plaça de la Farinera, al carrer Colom, seu d'aquesta casa, Canal Terrassa, i també de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. L'ha organitzada l'ESCAC per inaugurar de manera oficial el nou local de que disposa l'escola i que s'habilitarà com a menjador per al personal d'administració i serveis. La paellada ha estat oberta a tothom, també als estudiants i als representants de l'Ajuntament. El regidor d'Universitat, Amadeu Aguado, la regidora del districte 1, Meritxell Lluís, i també s'hi ha deixat veure el regidor de Cultura, Jordi Flores. Joan Saez, xef del Llumi i veí de l'Escac, també ha participat a la festa amb un pastís marca de la casa. Des de fa uns mesos, l'Escac ha adequat la plaça de la Farinera a les necessitats dels seus estudiants amb taules i bancs per a les estones d'esbarjo. Continuant amb el cicle de conferències, la Fundació Avant, amb el suport de la Fundació 11, ha posat en marxa noves conferències i tallers dins el cicle de cultura neurològica. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha dut a terme la conferència Neurovitamines, hàbits de vida saludables a càrrec de la neuropsicòloga de la Fundació Avant, Anna Morera. La ponent ha donat detalls del que podem fer per millorar el nostre rendiment cognitiu, memòria, atenció i planificació. Anna Morera és especialista en dietètica i nutrició per la Universitat Complutense de Madrid, consultora nutricional formada en macrobiòtica i cuina medicinal. La xerrada s'ha fet al centre cívic a Balí Estranger. des d'un mas barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte! L'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un mas barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Comencem els esports parlant de futbol de la primera catalana on el Terrassa Futbol Club 1906 es va blindar davant un Jesús i Maria que va fer mèrits per guanyar. El filial del Terrassa va empatar a 0 i continua a 7 punts de la zona de descens en un partit on l'equip de Tarragona va mereixer els 3 punts. El Terrassa 1906 va sumar dissabte el seu segon empat consecutiu, aquest cop a zero davant del Jesús i Maria a l'Olímpic. Un punt important per seguir sumant, però insuficient pels de Dani Orendez, de cara a allunyar-se definitivament dels jocs de descens que continuen a 7 punts. Territorialment, el conjunt de Deltebre, que ocupa una còmoda sisena posició, va dominar el partit i és incomprensible que marxés de Terrassa sense la victòria. Taranella va posar a prova Yamandú amb un xut des de fora de l'àrea, tot i que l'ocasió més clara va arribar poc després. En un ràpid contraatac visitant, José Mari remata el travesser. El refús posterior, però, tampoc l'aprofita Jordi Roca, que l'envia fora a porteria buida. El Terrassa 1906 va despertar tard, però també va tenir les seves oportunitats de marcar, primer en un cop de ganya que salva el porter Eliot a la mateixa línia de gol, i abans del descans, Josep va rematar massa creuat en un contracop. En el segon temps, el Jesús i Maria va incrementar el seu domini davant un rival que es va limitar a no perdre la posició en el camp. Jordi Roca no va tenir el dia de cara a porteria i va veure com primer llaman dur, i posteriorment el travesser impedien el gol ebrenc. Néstor, en l'únic xut amb parides locals, ho va provar de lluny, tot i que el porter del Terrassa 1906 va haver de fer una última intervenció de mèrit en una falta llançada per Jordi Roca per evitar que els tres punts marxessin de l'Olímpic. Tot el lo que sigui sumar és bo, bueno hubiera sido lo suyo sumar de tres en tres, pero un puntito no estaba mal, con un muy buen equipo, un equipo muy sólido, muy serio. Y lo dicho, si no lo ganas en 75 minutos, al menos no lo pierdas y sacar un puntito poco a poco. Els d'Orendez, tretzents a la classificació amb 32 punts, visiten diumenge el cinquè classificat, un balaguer que no renuncia encara a l'ascens. Qui vol pujar a Primera catalana i acompanyar el Terrassa 1906 és el Sant Cristóbal, que està fent una excel·lent final de temporada. Dissabte el conjunt parroquial va vèncer per la mínima la Unió Esportiva Castellà, un triomf que el consolida a la quarta posició amb 44 punts. El Sant Cristòbal va disposar de nombroses ocasions per marcar, tot i que el gol de la victòria no va arribar fins al minut 74 mitjançant Cabrera. Tres punts molt importants per apropar-se a les posicions capdavanteres. L'equip entrenat per Quique Castro està a només 5 punts de la promoció de quan encara queda 7 jornades per acabar la Lliga. Els altres dos equips agrencs de segona no van poder guanyar. El San Lorenzo va empatar a dos al camp del Sabadell Nord, mentre que el Camparellada va sortir golejat per 0-4 davant el Cardedeu. I ara, futbol juvenil, quatre derrotes consecutives a casa i només un punt dels nou últims són un pobre bagatge per la Unió de Futbol Base ja va Terrassa en les seves aspiracions d'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil. Dissabte, el conjunt de Rafa Bermejo va caure per 0 a 3 davant l'escola Futbol Mataró. L'equip del Maresme va sorprendre amb un gol matiner als dos minuts, quan Enzo va veure avançat el porter Raül i el va superar des de fora de l'àrea en un ràpid contracop. El 0 a 1 va fer molt de mal als agrencs, que una jornada més no van estar encertats en atac. El descans arribava amb aquest mínim avantatge per al Mataró. A la represa, el Javac va incrementar el seu domini, però no ho va transformar en gols. En canvi, els visitants van sentenciar en el tram final amb un nou gol d'Enzo i un altre de Busquets. Els de Bermejo continuen setents, però veuen com el centre d'esport Sabadell, que ocupa la primera plaça d'ascens, s'ha escapat de la classificació. Ara mateix, Unificació Bellvitge amb un punt més que els agrencs i ja es juguen aquesta segona plaça. Canviem d'esport i de pilota. Els carboners fan història per al rugby agarenc i s'han adjudicat la seva primera lliga. L'equip terrassenc va vèncer l'últim partit. Era la victòria que necessitava per emportar-se el títol de segona. Els carboners han guanyat tots els partits disputats aquesta temporada. Només fa sis anys que existeix, però el club de rúgbi carboners de Terrassa ja té la seva primera lliga al Serró. Ho ha aconseguit el seu primer equip masculí, que es va proclamar dissabte campió de segona catalana, culminant així una excel·lent temporada. Els terrassencs només han conegut la victòria en les vuit jornades disputades. El conjunt agarenc necessitava vèncer el darrer partit de la temporada al camp del sènior C del Barcelona Universitari Club, si es volia fer-se amb el títol. I els dien Hamilton, amb el suport dels aficionats desplaçats des de Terrassa, no van fallar. Això sí van tenir més problemes dels previstos per encarrilar el triomf. No va ser fins al minut 30 quan els carboners van aconseguir la seva primera marca, però el Buc va donar emoció al partit i va retallar distàncies. Al descans, el partit estava totalment obert, 5 a 10. Va ser a la represa quan els terrassencs es van treure la pressió de sobre i van exhibir el seu millor joc. Dos cops de càstig comesos pels locals no els van desaprofitar per anar eixamplant el coixí de punts. En el darrer quart d'hora del partit van sentenciar fins al 5 a 26 final. El partit sempre complicadíssim perquè som un equip molt nou, som un equip que passem molts nervis quan ens enfrontem a situacions com aquesta i avui ens ha costat molt, molt, molt entrar, hem en patit, hem patit, però la gent ha estat de Déu, han donat el 120% i ho hem pogut treure, ho hem pogut treure. Muy, muy, muy contento, muy feliz, es fantástico. Es muy importante para el club porque es fantástico, la liga es muy difícil este año, però la, la jugadora es trocava mucho, eso es muy bien després de sis anys, després de la fundació del club, que som un club petit, som un club jove, hem guanyat tots els partits d'aquesta lliga, que és una cosa que no havíem aconseguit mai, que som invictes, eh, i gràcies a aquest partit i gràcies a aquests punts hem aconseguit guanyar la primera lliga. Eh, és un sentiment molt gran, que no només es porta aquí dins, perquè el club és molt gran, no són només les persones que juguen aquí amb l'escut de Carboners, no són només els que porten les aigües, no són només els que estan a la banqueta, no són només els que estan a la grada, sinó que és tothom. És un sentiment de club i és una cosa que ja pertany a Terrassa. Aquest títol promet amb moltes alegries la temporada vinent, tant per les aspiracions del sènior masculí com de la resta d'equips del club i també de l'escola. El rugbi, tot i la seva curta història, ja té una forta emprenta a Terrassa. Si sí, el partit es va acabar vol dir que l'àrbitre no va patir ferides importants arran d'aquesta pilotada que, que va rebre i que han pogut veure. Canviem d'esport. En bàsquet, pas molt important del Club Natació Terrassa per mantenir la categoria a la Copa Catalunya. Després de set derrotes consecutives, el conjunt que dirigeix Jordi Sociats es va imposar un rival directe en la lluita per la permanència. L'Ai Minguella 62 a 59. Els egarencs que després de moltes setmanes van poder comptar amb tots els seus efectius, van fer un partit molt seriós en defensa. En atac la responsabilitat va recaure en el seu cinc inicial, ja que la banqueta només va aportar dos punts. Destaca sobretot Adrià Retrés, autor de 25 punts. La línia exterior va funcionar i això va permetre que el Natació anés per davant en el primer temps. Va ser a la represa quan el Minguella va fer un pas endavant en la seva pressió defensiva i va tenir les seves opcions de victòria. Però l'encert de Joan Fitor en els tirs lliures va ser clau en el triomf a Garenc. Els d'associats són penúltims, amb el mateix balanç de 5 victòries i 21 derrotes que tenen el mateix Minguella i el Cedis, l'últim classificat. Dos d'aquests tres equips baixaran a primera catalana i l'altre promocionarà, quan queden 4 jornades per al final de la fase regular. I a la Copa Catalunya femenina de bàsquet, en canvi, primera derrota de la joventut esportiva Terrassa a la fase de cens. El conjunt dirigit per Jordi Justribó va caure a la pista del GIEC per 15 punts de diferència, 59 a 44, tot i que conserva encara la quarta posició que li permetrà disputar el playoff. La JET va dominar els primers minuts del partit gràcies a l'aportació ofensiva de Laura Johnson, però a poc a poc les gironines van portar el partit a un terreny més físic. En el segon quart, les agarenques només van fer un punt per set de les locals, arribant-se al descans amb un tanteig de 20 a 19. A la represa, el Geiec va ser superior en el joc interior i no va donar opcions a les de Justribó, que van perdre també el bàsquet a baraix contra un rival directe. Tot i això, la Jet manté una victòria de diferència respecte al cinquè, el Cerdanyola, quan en queden tres jornades per acabar la fase regular. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes. És l'obra guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre d'aquest any. L'obra, interpretada pel Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar, ha aconseguit el primer premi de 400 euros. L'espectacle també s'ha endut el Premi del Jurat Juvenil. L'edició número 42 del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ja té guanyadors. S'han donat a conèixer en una gala celebrada a la Sala Crespi el passat dissabte. L'home amb qui somien les dones quan somien en homes del Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar ha aconseguit el primer premi dotat amb 400 euros. L'obra també s'ha endut al Premi del Jurat Juvenil. En segona posició ha quedat el Casal Familiar Recreatiu Els Carlins per l'obra L'Art de la Comèdia. Ha rebut 300 euros. I el tercer lloc ha estat per Un Matrimoni de Boston de l'Agrupació Casal de Calaf i dotat amb 200 euros. El premi a la millor interpretació masculina ha estat per a José Maria Ribalta en l'obra Alvari del Teatre. El premi a la millor actriu se l'han dut Neusker a Un matrimoni de Boston. El certamen teatral organitzat pel Casal de Sant Pere ha comptat aquest 2016 amb 11 obres, una de les quals fora de concurs de les millors companyies de teatre no professional de Catalunya. Totes s'han pogut veure des de començaments d'any fins al març cada diumenge a la Sala Crespi del carrer Major de Sant Pere. Durant la gala també hi ha hagut premis a la participació per a tots els grups teatrals. La votació popular se l'ha endut la companyia Per Anys de Sant Joan de Vilatorrada per l'obra Amb els pixats al ventre. La sala de conferències de l'UPC ha acollit aquesta tarda de dilluns la conferència conversa art contemporani amb l'artista Albert Novellón i el filòleg Jordi Badiella. Al centre de la conversa ha estat l'obra de l'Albert Novellón, la trobada ha servit per parlar a partir d'alguns eixos triats a l'atzar d'autors que han col·laborat en els seus llibres. Tots ells han remarcat aspectes tan diversos com l'ofici, la complicitat, el vell i el nou i el pas del temps. També s'ha abordat el plaer intel·lectual, que és un dels motius principals que fa que es visitin exposicions d'art, concerts, conferències o converses com la que s'ha fet a l'escola d'enginyeria organitzada per l'associació Actes. El cantautor terrassenc, un tal Pere, ha presentat aquest passat dissabte a l'esmut, l'espai musical de Terrassa, el seu nou treball discogràfic. Les fotos mogudes, és el nou disc de Pere Tracerra, conegut artísticament com un tal Pere. En aquest treball continua la línia de l'anterior i que portava com a títol un nou somriure. El músic agarenc deixa enrere la veu i la guitarra i ha fet la presentació de les seves noves cançons acompanyat d'una banda. Com a gran amant del grunge i fidel seguidor de la banda nord-americana Foo Fighters, plasma en les seves deu cançons l'idea de moviment i canvi. Amb aquest nou disc pretén transmetre la necessitat de moure's i seguir buscant la felicitat personal. a Montalpera. Acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres tota aquesta estona. Recordin que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa per la ràdio municipal i per internet. Bona nit.